La tragicomèdia El rei és mort de l'Alqueria Teatre va arribar divendres al Centre Cultural Carmen Alborg. Es tracta de la tercera obra participant en la 39a edició del concurs de teatre Vila de Mislata, organitzat per la Regidoria de Cultura. El rei és mort està inspirada en l'obra d'Eugene Ionesco i es tracta d'una reflexió irònica i metafòrica de l'ésser humà i la seva condició mortal. Esta adaptació lliure de l'Alqueria Teatre es basa al canvi climàtic centrant-se al món de la pandèmia i naix amb dos objectius. El primer és tractar el text amb les inquietuds més actuals i el segon reivindicar un escrit que llegint-lo sembla escrit per aquesta època. Voldríem destacar també de l'obra el vestuari i la posta en escena, perquè es tracta d'una escena que tota ha sigut reutilitzada i reciclada. Està tota feta a base de cortines, de llandes, de pots, de plàstic. Tot ha sigut reutilitzat per a donar-li aquest sentit i aquesta crítica al canvi climàtic, al plàstic, al mar. Tot això està sempre dins del text. Res, no tinc res. Tens ulleres i els ulls rojos. Has plorat. És pel meu confinament. Ja estic sa, curat del tot. Segur que va ser algun estranger qui va portar... L'Alqueria Teatre ha participat en altres edicions del concurs de teatre Vila de Mislata. De fet, el darrer any va aconseguir el tercer premi i el Premi de l'Espectador per la seva obra La Memòria. I ja és la tercera volta que estem així. Estem encantats de tornar a Vila Mislata. El tenim ja com la nostra casa. De fet, estem molt propet, al barri de Patrais. I la veritat és que després de les dues obres que van portar, tenien clar que volien tornar així al Vila Mislata, que és un concurs que tenim molta estima, per a poder gaudir fent l'obra i estem molt agraïts de tornar al concurs. El concurs de teatre Vila de Mislata és una de les grans cites de les arts escèniques de la Comunitat Valenciana. La pròxima obra en alçar el teló serà l'Inesperat de Fabrice Melchiot de la companyia Inesperades Sac Teatre. La recollida de les invitacions gratuïtes d'entrades es farà a través de la web concursteatremislata.com durant la setmana d'exhibició de les obres i fins al mateix dia de la interpretació. No he tingut temps de pensar-ho. Estava massa preocupat pels assumptes del regne. En quin estat està el regne? Ja no